I no, és quin nom li posem, aquest va dir, de la Torre. De la Torre, a la Torre, doncs de la Torre sense cap. I ara s'ha quedat. Cago en Déu nit, m'han fotut l'aigua esta nit, haurà sigut lo sinvergüenza del veí. És una mica el format aquest que tenim que engloba diferents tipus de música i missatges, pot ser algo de política amb alguna cançó, però bàsicament és humor i això és molt guapo, no? Que a totes li fotem una mica de cançonera. I jo me cago de abrazal perquè dins el teu bancal d'enamorat. Volíem defensar a través d'aquestes cançons i les lletres una mica donar un toc de Lleida, no? Sí. Que també existim, que som el desert de Catalunya, però nois, aquí tenim moltes coses. Que també hi ha vida. També hi ha vida, hi ha gent simpàtica amb ganes de donar vida. Sobretot això, poble i Lleida.